En el dia a dia del projecte Riu Natur, sovint ens trobem amb preguntes concretes que necessiten respostes clares i ben documentades. Per exemple, quines recomanacions oficials hi ha sobre l'ús dels gorgs? Quines mesures s'estan aplicant en altres territoris per reduir la massificació? Quines dades actualitzades hi ha sobre sequera o qualitat de l'aigua? Per trobar aquesta informació podem utilitzar Perplexity. Perplexity és un motor de recerca amb intel·ligència artificial que combina la recerca a internet amb models d'IA per oferir respostes sintetitzades i, sobretot, amb les fonts visibles. Podem imaginar-lo com una brúixola digital. Ens ajuda a orientar-nos dins el gran volum d'informació disponible a internet i a localitzar fonts rellevants que després haurem de revisar i interpretar amb criteri professional. Quan treballem en conservació i gestió del territori, la precisió és imprescindible, especialment quan comuniquem informació sobre els gorgs, la sequera o la qualitat de l'aigua. Una de les fortaleses de Perplexity és que no només ens dona una resposta, sinó que mostra les fonts on extreu la informació. Per exemple, podem fer una cerca com Estat dels aqüífers a l'Empordà l'any 2025. La resposta apareixerà acompanyada d'enllaços visibles a fonts com informes de l'Agència Catalana de l'Aigua, publicacions institucionals o mitjans especialitzats. Això ens permet saber d'on prové la informació, contrastar-la directament i verificar-la abans d'incloure-la en un document o comunicació del projecte. Perplexity permet treballar en diferents nivells de cerca. En el mode estàndard, ofereix una resposta ràpida basada en informació recent. Però també podem activar el mode Deep Research, que permet fer una investigació més profunda. En aquest cas, l'eina no es limita a una sola cerca. Realitza diverses cerques successives, compara fonts i construeix una síntesi més completa. Això és especialment útil quan necessitem entendre millor una qüestió complexa, com ara l'estat dels aqüífers, la gestió de la pressió turística en espais naturals o l'impacte ambiental en rius i gorgs. La investigació profunda no garanteix exactitud absoluta, però ens ajuda a formular millor la pregunta i a obtenir resultats més ajustats al nostre context. La qualitat de la resposta comença per la qualitat de la pregunta. Perplexity també permet orientar la cerca al tipus de fonts que volem consultar. A la barra de cerca podem seleccionar diferents orientacions, els focus modes. Un dels modes és acadèmic, que prioritza articles científics, informes universitaris, documents tècnics, publicacions institucionals. Això és especialment útil quan necessitem informació en base acadèmica o científica. Per exemple, si busquem impacte de la massificació en els gorgs de Catalunya. El mode acadèmic ajudarà a prioritzar estudis i informes que aportin una perspectiva més rigorosa. En el dia a dia, aquesta funcionalitat pot ser útil quan volem contrastar informació amb literatura científica. Hem de preparar una proposta tècnica o necessitem fonamentar un missatge institucional amb referències. Imaginem una situació molt habitual. Un petit allotjament rural rep una consulta d'un client. Es pot banyar al gorg de X? Hi ha alguna restricció? El gestor vol respondre amb responsabilitat. No vol donar informació incorrecta ni incompleta. En aquest moment, pot utilitzar Perplexity com a eina de contrast. Primer formula una pregunta clara. Hi ha restriccions oficials sobre el bany al gorg de X aquest any? Perplexity ofereix una resposta amb enllaços visibles a fonts municipals, comunicats de l'Agència Catalana de l'Aigua o notícies locals recents. Si cal aprofundir, es pot activar Deep Research. I si es busca més rigor, es pot utilitzar el mode acadèmic o consultar directament fonts institucionals. En pocs minuts, el gestor pot identificar si hi ha regulació específica, comprovar si hi ha restriccions temporals per sequera, detectar recomanacions de bones pràctiques. A partir d'aquí, pot redactar una resposta clara per al client, indicant, si escau, la font oficial consultada. Aquest procés no substitueix la consulta directa a l'Ajuntament si hi ha dubtes, però permet preparar una resposta més informada i responsable. Perplexity també permet transformar la informació trobada en documents estructurats. Amb la funció Pages, l'eina pot organitzar el contingut en apartats com Introducció, conceptes claus, recomanacions, fonts consultades. Per exemple, un petit allotjament rural pot demanar
Resumeix les principals recomanacions oficials sobre l'ús responsable dels gorgs i organitza-les en una fitxa breu per a visitants. Perplexity pot generar un document clar que després es pot imprimir i col·locar a recepció, adaptar un correu informatiu per a clients o utilitzar com a base per a una publicació en xarxes socials. A més, la plataforma incorpora Spaces, que permet guardar investigacions, documents i converses dins d'un mateix espai de treball. Això facilita l'organització de la informació en projectes que requereixen seguiment i documentació continuada. Perplexity és una eina que ens pot ajudar a treballar amb més criteri i amb una informació millor en el dia a dia del projecte RiuNatur. Ens permet localitzar fonts rellevants, contrastar dades amb més agilitat, estructurar informació per a ús divulgatiu o tècnic, preparar continguts relacionats amb la gestió i la conservació dels gorgs. Cal tenir sempre present que aquesta eina no garanteix la veritat absoluta ni substitueix la validació professional. Ens ajuda a començar millor, a formular preguntes més precises i a treballar amb fonts visibles i contrastables. En un projecte finançat amb fons públics, aquesta traçabilitat i aquest exercici de contrast són essencials. Per protegir el nostre entorn, primer hem d'entendre'l amb dades, criteris i responsabilitat. Dominar Perplexity no significa deixar que la màquina pensi per nosaltres. Significa utilitzar la seva capacitat de recerca per reforçar la nostra tasca de protecció i conservació del territori. En el marc del projecte RiuNatur, finançat per fons europeus, l'ús de la intel·ligència artificial ha de ser responsable, transparent i sempre supervisat. Recordeu 4 normes bàsiques per utilitzar la IA amb seguretat. 1. No introduir dades personals o sensibles. No compartiu informació que pugui vulnerar la privacitat de persones o col·lectius. 2. Respectar la confidencialitat de dades no públiques. No compartiu esborranys de plans estratègics, pressupostos en fase de negociació, ni informació sensible sobre ubicacions concretes d'espècies protegides o espais naturals vulnerables, com ara gorgs que requereixin protecció especial. 3. Aplicar sempre la supervisió humana. Mai doneu per vàlida una dada científica, una referència normativa o una interpretació sense verificar-la. La IA pot cometre errors o generar informació incorrecta. La IA proposa, el tècnic valida i assumeix la responsabilitat. 4. Mantenir la transparència administrativa. Si utilitzeu IA generativa per redactar l'esborrany d'un informe, una memòria o un document del projecte, és una bona pràctica i sovint una obligació indicar que s'ha fet servir aquesta eina en el procés d'elaboració, d'acord amb les directrius de transparència de les administracions públiques. No oblidem que la intel·ligència artificial és una eina de suport. La responsabilitat del projecte sempre és humana.